Estampes de la Guerra Civil Espanyola. Part 1. El refugi 232 de Gràcia és un dels 1.322 refugis antiaeris inventariats a Barcelona, una ciutat que va veure caure 1.000 tones de bombes durant la Guerra Civil. Ubicat entre Cardedeu i Sant Antoni de Vilamajor, el camp disposava de diverses entrades al refugi antiaeri situades al voltant del camp d'aviació. Fins a 6 línies de trinxeres foren cavades al final de la Guerra Civil Espanyola pel bàndol republicà en aquest lloc, amb els seus corresponents nius de metralladores. L'objectiu era poder frenar l'avanç de les tropes franquistes cap a Barcelona.